Com anam, jovens padawans? Benvinguts a una nova partida del concurs de Star Wars Deixa guanyar el Wookiee. Feia molt de temps que no fèiem una nova partida, però sí, el concurs continua, encara existeix, i avui toca una nova partida, i en la qual s'enfrontaran Nuri i en Marcel. Abans de començar, deixeu-me presentar l'inestimable company, copresentador, realitzador i company, Tita Freda. Saps que inestimable és que no es pot estimar, no? O sigui, Ah, quina presentació és aquesta? doncs, Hola, molt bé. què tal, com esteu? Ben tornats, eh? Portàvem Sí. uns quants dies sense... Dies, qui diu dies, diu mesos o anys, o ja no recordo quan... Molt de temps fa. Moltes llunes. Exacte. Sí. De fet, fa tant de temps que els participants originals del concurs, alguns ja no hi són, i els hem hagut de canviar. Són entre nosaltres, Però... eh? Bé, sí. Però que, clar, com que fa tant de temps, doncs la gent té altres coses a fer. Però bé, deixeu-me saludar a la gent que tenim pel xat i que ha dit alguna cosa. Primer de tot, agrair a en Roger Vela, que ens ha fet una raid de 8 persones, així que moltíssimes gràcies, així ja de bon començament. I després ens han saludat també en Jordi Nouen, Rueda79, que diu, Uri, t'estimo, sóc el teu fan número 1. També tenim l'Aurae, Catalan Revenge i ja està, i Tita Freda, que també ha saludat. Això Doncs- que havíem dit que no es podien portar amics i companys i familiars, no? Que el chat play ja... Està prohibit, eh? Sí. No. Doncs bé, abans de començar, m'agradaria explicar per la gent que encara no ho sap o que, clar, com que fa tant de temps que vam començar, potser hi ha gent nova i que no va veure com vam començar el concurs, que sapigueu que el guanyador d'aquest concurs, que és tot un torneig, avui és una partida, però són moltes partides les que fem, tenim un quadre, no sé si el podem mostrar ara, el quadre. Sempre em poses amb compromisos, eh? O sigui... Si no ho farem després, no patiu. Ho intentarem. Mira, Aquí el tenim. ara, aquí el veieu, el meravellós quadre. Avui s'enfronten el 11, que veieu, Marcel i Oriol Hernández, però alguns ja han competit, com veieu, i doncs bé, qui arribi a la gran final, doncs, i qui guanyi serà el campió d'aquesta primera edició de Deixa guanyar el Wookiee, que el ritme que anam potser la final serà el 2032, però bé, hi ha premi al guanyador, el guanyador de tot el concurs guanyarà aquest fantàstic cartró d'en Kylo Ren, amb l'actor de veu en català d'en Kylo Ren, en Masumi Mitsuda, i signat per ell. Està signat per ell en persona. Així que tindreu aquest cartró amb un disseny inspirat en les figures antigues de Star Wars, signat per en Masumi Mitsuda, actor de doblatge d'en Kylo Ren en català. I a més, novetat, perquè gràcies a en Albert, de la Batcova, el canal de DC en català, ens ha cedit un parell de tasses com aquesta, del seu canal de la Batcova, i seran per als 2 finalistes. És a dir, el guanyador, a part d'emportar-se el cartró, també s'emportarà una tassa, i el finalista, doncs, per haver arribat a la final, també obtindrà una tassa gentilesa de la Batcova. Haurem d'especificar que el cartró no és per sucar a la tassa. Si us plau, no feu maleses. Doncs bé, havent dit això, després explicarem les normes del concurs, les refrescarem, però abans m'agradaria saber una mica, m'agradaria conèixer els participants que tenim avui i que també la gent, per si no els coneix, doncs sàpiga una mica d'ells. Així que, Uri, si vols presentar-te una mica qui ets. Doncs, bueno, jo em dic Oriol Hernández, Uri pels amics, com ja heu dit. Vinc d'un poblet del centre de Catalunya, que es diu Balsareny, i, bueno, poca cosa més. Estic actualment fent segon d'història i ja està. Molt bé. I llavors també m'agradaria que ens responguessis per què has triat la facció de Mandalorians. Doncs perquè del poc material que he consumit de Star Wars,
sigui, dintre la gran quantitat de material que hi ha actualment, els Mandalorians sempre m'han agradat des de principi. Des de que vaig començar a veure de petit els de Clone Wars i això que sortien els Mandalorians per allà sempre m'havien agradat. Molt bé, molt bé. I l'altre participant d'avui és en Marcel. Benvingut, Marcel. Gràcies. Qui ets, tu? Doncs bé, Se'ns ha colat algú al programa. doncs jo visc a Arenys de Mar, aquí al Maresme, i bueno, estic estudiant segon de nutrició i bé, doncs he vingut aquí a guanyar. Molt bé. I tu per què has triat l'Aliança Rebel? Perquè bàsicament, no t'enganyaré, sincerament és dels símbols que més reconeixia i un clàssic també de tota la vida, de Star Wars. Molt bé. Doncs, Tita Freda, no sé si vols afegir alguna cosa. No. Havia demanat Doncs- dades bancàries, o veig que no les han cedit, però no passa res. Seguirem. Doncs, molt bé. Procedirem a explicar el funcionament de les partides d'aquest concurs. No ha canviat res, són iguals que les anteriors, si algú ja n'ha vist alguna d'anterior, però les recordarem. Les partides estan formades per dues fases, la fase 1 i la fase 2. A la fase 1 són 20 qüestions, la 2 també, seran 20 qüestions, però a la fase 1, per cada encert, es guanya un punt. I si falles, no en guanyes cap, però tampoc en perds cap. I serà un torn cadascú. Començarà Nuri, perquè està com a local, i farem un torn cadascú i ja està. La ronda 2. Són 20 qüestions igual, com he dit, però si l'encertes, guanyes 3 punts, i si falles, en perds un. És a dir, resta negativament. I hi ha una diferència respecte a la primera, i és que no és un torn cadascú, sinó que és el primer que la sàpiga o es vulgui arriscar a respondre, es llança i respon. Quan jo acabi de dir la quarta opció, perquè són A, B, C, D, doncs quan hagi llegit la D, us podeu llançar. A més d'això, hi ha una ruleta de les categories sobre què poden ser. Trilogia original, preqüeles, seqüeles, spin-offs, sèries, col·leccionisme... Ja anireu veient les categories que hi ha. I, a més, els espectadors també podeu incidir en la partida, podeu afectar negativament o positivament a un dels participants mitjançant els punts del canal. Si doneu un cop d'ull, veureu que hi ha diverses coses que amb les quals podeu jugar i podeu alterar una mica la partida. Em sembla que no m'he deixat res. Ah, sí, m'he deixat una cosa. Que a la segona ronda, a la segona fase, hi ha rebot. Si el primer que ha decidit respondre falla, hi ha un rebot. I en el rebot també guanya 3 punts en cas que l'encerti i en perd un en cas que falli. Sí, si responeu dels dos alhora, ja ho hem explicat abans amb ells, però potser algú no ho sap. Som nosaltres els encarregats de decidir qui ha contestat primer i això dependrà una mica de la tecnologia, etc. Sigueu compassius, fem el que podem, eh? No hi ha un botó màgic aquí per decidir. A vegades és difícil decidir, però bé. Doncs molt bé. Si us sembla bé, activem la ruleta. Anem a la ruleta a veure si funciona, perquè i fem-la girar. Ui, Sí, perquè fa tant de temps que no es gira que potser està una mica oxidada. tenim la ruleta aquesta, que és delicada i potser li costa una mica. Però bé, anem a veure... Primera pregunta per l'Uri, recordeu. Exacte. 0-0 al marcador, comença la partida de Deixa guanyar el Wookie i serà sobre personatges. Vas bé de personatges? Bueno, Depèn, no? Depèn dels personatges, no? Clar, depèn de si us conec o no. em quedo amb les cares, amb els noms no gaire. Doncs bé, vejam què diu. Hauríem de canviar la pregunta, no és aquesta, eh? No, aquesta va ser l'anterior. Aquesta és l'última pregunta que tenia. Exacte. Si el segador vol, avui Sí, és potser que fa tant de temps que no. Ja la tens feia en servir pantalla. això. No sé si la D'acord. podeu llegir, que abans potser tampoc us ho hem dit. Que De teniu quina aquí... espècie és el gran almirall Thrawn? A. Curibar. B. Kifar. C. Chis. D. Uctin. Doncs jo crec que Xis.
si mal no recordo. Doncs la resposta és correcta. És un Cheese. En Thrawn, que l'hem vist a Ahsoka recentment, és aquest personatge de pell blava. Així que, molt bé, resposta correcta, 1 punt. Ai, comencem bé. Jo m'estava confonent amb l'Almirall Akbar. No. Doncs molt bé, següent qüestió. Ara serà el torn d'en Marcel. Tornem a la ruleta. Quina confiança que inspiro. Bueno, aquesta pregunta no era per tu, la pots fallar sense Home. problemes. Mira, tenim la Batcova al xat. Albert, que sàpigues que ja he anunciat la nova aportació que has fet. Ara no et pots fer enrere. Planetes i galàxia, Roger. Planetes i galàxia. Vas bé de geografia galàctica? Bueno, no és la pitjor categoria. Molt bé. No és la pitjor. Espera't a la pregunta i ja m'ho diràs després. Doncs diu així. On va néixer en Luke Skywalker? A. Naboo. B. Polis Massa. C. Alderaan. D. Tatooine. Vale. La resposta que... No és la resposta, No és Tatooine, és Alderaan. Crec jo. Sí, resposta Alderaan. Doncs la resposta és incorrecta. Vale. Era He volgut- Polis Massa. Sí? I quin planeta és aquest? Realment no és un planeta, és un asteroide. Exacte. I és on neixen, tant en Luke com na Leia, neixen en aquest asteroide. No, teòricament Potser neixen s'ha- amb una nau. Vale. Sí, és una estació espacial que està allà en un asteroide i després porten en Luke a Tatooine i na Leia a Alderaan. Clar, jo pensava que els dos havien nascut a Alderaan i un anava a Tatooine i l'altre s'hi quedava. Doncs no. Vale. Ja, si veieu la venjança del Sith, es veu com és un asteroide que tenen allà muntada sí. una estació. Vale. Almenys no he dit Tatooine perquè això ho tenia segur que no. No havien nascut allà. Sí, anaves bé. Aquesta era la trampa. Sí. I no hi has caigut, molt bé. Bueno. Doncs bé, 1-0 el marcador, encara hi ha molta partida per endavant. Sí, no patiu, Torna a podeu perdre Sí. els punts. tant. Quedar 0-0 i tots amics. Doncs spin-offs i sèries. Aquí pot entrar tant Rogue One com Solo, com totes les sèries que hi ha de Star Wars. I diu així. En quin contingut d'acció real van veure per primer cop un duel d'espases làser entre dos personatges femenins? A. Ahsoka. B. Obi-Wan Kenobi. C. La venjança del Sith. D. The Mandalorian. Hòstia puta. Pitjor que les preguntes d'autoescola. Sempre es fa més llarga a les autoescoles, És que clar, de totes aquestes, l'única que m'he vist és La venjança del Sith i fot molt de temps. I aquesta és l'única que sé que no. Així que... Bé. Ahsoka? Doncs la resposta és correcta. Hòstia. Ahsoka, la sèrie que hem tingut recentment, és el primer cop on hem vist un enfrontament entre dos personatges femenins amb sabre làser en acció real, perquè en animació sí que n'havíem vist anteriorment. Molt bé. Doncs la força t'ha acompanyat. Ànims, Marcel. Però aquesta l'havia pogut fer jo per descarte, també. Producció i darrere les càmeres. Categoria fàcil, Sí. Sí, Us preguntarà per la referència de la bosseta de cafè que va portar, però no patiu. Diu així. Quin actor va veure les sèries de The Clone Wars i Rebels senceres per preparar-se per la sèrie d'Obi-Wan Kenobi? A. Rupert Friend. B. Hayden Christensen. C. Moses Ingram. D. Ewan McGregor. Vale. Puc preguntar quins personatges han interpretat? Dos? O sigui, la B i la D sé qui són, esclar. Em sap greu, però no puc respondre abans No, a veure, que tu responguis. siguis positiu. Ho pots preguntar, però no et respondré. Ja.
Doncs em decanto per la... Ai, és que la B i la D tenen passió pel seu paper aquí i els veig capaços d'haver-ho fet. I la C... Uf. Doncs... Bueno, va, per la B, en Hayden Christensen. Doncs la resposta és correcta! Hayden Christensen, com a bon fan i bon actor que té ganes de preparar-se bé, es va veure senceres, de Clone Wars i Rebels abans de Ben fet. Com ha de ser. posar-se al paper d'Anakin novament. Ho hauríeu de fer tots, de fet, És molt recomanable. Sí. Algun dia. Molt bé, doncs 2-1 al marcador. Bueno, seguim allà. Torn de Nuri. I videojocs. Potser és el tema que controlo més. Ah, mira. Doncs diu així. Quin d'aquests videojocs no estava disponible a la Nintendo GameCube? A. Doncs em sembla que ho he dit molt ràpid. És que no sou conscients de qui fa les preguntes. És un Sith. A veure... Bé. Quin d'aquests videojocs no estava disponible a la Nintendo GameCube? A. Star Wars Jedi Knight 2 Jedi Outcast. B. Star Wars Rebel Assault 2 The Hidden Empire. C. Star Wars Bounty Hunter. D. Star Wars Rogue Squadron 3 Rebel Strike. Bona sort, Uri. Gràcies. Doncs... Jo crec que, sense cap mena de dubte, la D. Sense cap mena de dubte. Doncs la resposta és incorrecta. Era la B. Star Wars Rebel Assault 2 The Hidden Empire. Sí, era molt òbvia. Jo no sé com... En qui portes al programa? Que no ho veus, home? És que resposta claríssima. Ai, a partir d'ara, ara t'entens bé, però si podeu, quan respongueu, sobretot per la B i la D, dir B i el nom de la resposta, perquè a vegades B i D es confonen una mica. Així Sí. Vale. ens faciliteu la feina. I si no protesteu, Si heu dit P... Exacte. Sí, que sempre hi ha la gravació. Pots consultar el bar. I... Molt bé, doncs Marcel, t'ha tocat armes, naus i tecnologia. Que és dolenta, de debò. I diu així. Quina empresa va construir l'executor, el superdestructor estel·lar d'en Darth Vader? A. Quad Drive Yards. B. Quad Star Drive. C. Quad Systems Engineering. D. Quad Fleet Systems. Mira que ni sabia que existia l'Ore per aquestes coses. Diguis fort. Mira, només perquè és un... La D, perquè posa Fleet System, sistemes de fleet. Això. De La flota, D. no? Flota. Sí. Doncs la resposta és incorrecta. Era la A. Quad Drive Yards. Home. Famosíssims. Ara ja ho sabeu. Aquest concurs serveix per aprendre noves coses. Això sí, i tant. Si em preguntes d'aquí 2 minuts, ja no me'n Ja recordo. te'n recordo. Sí. Doncs a Nuri li ha tocat trilogia seqüela. Episodis 7, 8 i 9. La joia de la corona. Segons en Yoda, els últims Jedi, què és més gran professor? A. El fracàs. B. La força. C. La feblesa. D. La mestria. Jo, coneixent mínimament el lore del Yoda, jo crec que la resposta és la A. La resposta és correcta! Bé. El fracàs. Molt bé. Doncs, resposta correcta, 3-1 al marcador. Torn per en Marcel.
Segon, que se m'encalla la ruleta ara. S'ha encarat. Espera que hem de bufar, potser. Tinc prou tes mans, no tinc prou tes mans. M'aniria bé és aquell personatge que té 10 o 12 mans. Bueno, només en té 4, Però... Doncs... Trilogia preqüela. Episodis 1, 2 i 3. Vale. Sí? Estàs content? Dic aquí que puc fallar-la perfectament, però les pel·lícules, les 9 pel·lícules és el que més bé porto. Molt bé. Doncs diu així. A l'amenaça fantasma, quin pilot de pots és descrit com a 2 vegades guanyador de la clàssica de Bunta If? A. Sebulba. B. Vols Rur. C. Mohonic. D. Ben Quadinaros. Jo no sé per què parlo, Però mira, l'únic que em sona que conec és la A en Sebulba. O la Sebulba, o l'E Sebulba. En Sebulba. Doncs la resposta és incorrecta. Era la B. Vols Rur. Això ho diuen a la presentació, els 2 comentaristes diuen aquest comentari, no? Bueno, no sabem si són 2 o són 1, no? Tenia 2 són caps. aquells. Sí, un que té 2 caps. No ho sabem, no ho tenim clar. Quanta gent hi ha allà. A la versió anglesa són els comentaristes de Top Gear, no? Ah, sí? Segurament, sí. Ara no ho recordo, però... Sí, Doncs mira, és una bona qüestió per afegir en el concurs. Molt bé, doncs... Spin-offs i sèries. Novament. A veure. Com es diu la lluna rocosa on en Darth Vader i en Ben Kenobi van tenir el duel final a la sèrie d'Obi-Wan Kenobi? A. Yavim. B. No té nom. C. Bardowa. D. Ruskem. Hòstia puta. Jo crec que, com que és una lluna rocosa, no té nom, la B, potser. Doncs la resposta és correcta! Efectivament, Molt bé, no té nom. Aquí són una mica La friqui. força està amb mi avui. Són una mica friqui. Les llunes rocoses acostumen a tenir nom, No o sigui, la nostra lluna és rocosa i es diu lluna. Bueno, sí, és veritat. Però mira, aquesta no. Molt bé. Aquesta no en té. Molt bé, molt bé. Veig que la sort Doncs- està... Jo crec que és molta sort, això, Està tirant... També hem de dir que la segona ronda pot canviar tot. Sí, ara tenim 4 3 punts i en podem perdre tranquil·lament. Això és com una mica d'escalfament. Uf. Marçal ja vol marxar. Mira, Trilogia les meves original. pel·lícules preferides. No digui res. Espera't a la pregunta. Bueno, però la pregunta sí que són les meves preferides. Molt bé, doncs vejam si hi ha sort. Diu, a quin caçador de recompenses adverteix en Darth Vader que no vol desintegracions? A. Zucus. B. Boba Fett. C. Bosk. D. IG-88. Això surt o és a versions exteses? Que no sé... Surt. Si pirates. Surt. Doncs... M'inclino per la D, que és el IG-88. Doncs la resposta és incorrecta. És la B. Boba Fett. Amb Una Boba que era Fett. l'òbvia. De fet, amb la resta no hi parla en cap moment. No No, m'estranya. està allà de fons. Estan de decoració. No m'estranya. L'IG ha tingut molta fama després. Sí, a mi m'encanta el seu disseny. Sobretot per... De Mandalorian, no? Que pareix... És aquell, no? És en qui pensava. És el Sí, mateix model, no? No crec Exacte. que sigui el mateix robot, No, però... Ja, aquell es sí. diu IG-11, però sí. Novel·les, còmics i col·leccionisme. Vejam. Quantes peces té el set Lego Star Wars Microfighter nau estel·lar d'en Boba Fett 75344? A. 85 peces. B. 119 peces. C. 101 peces. D.
625 peces? Jo crec que 625 peces. Doncs la resposta és incorrecta. És la A, 85 peces. Ja és prou que no he preguntat quantes peces extra porta el paquet de Lego. Està bé, és una pregunta encara lògica. Sí. Següent. Heu de bufar una mica la ruleta perquè tingueu sort, si no funciona. Hòstia, se l'emportarà. Armes, naus i tecnologia. Ai. En vol atmosfèric, quina d'aquestes naus és més ràpida? A. Falcó mil·lenari. B. Caça Tai. C. Caça estel·lar N1. D. Ala X. Mira, pot ser que tingui una bajanada, però la D, l'ala X, perquè pot canviar la posició de les ales i es pot adaptar millor als diferents, que si a l'espai o a l'atmosfera. Molt bé, m'agrada el raonament. Sí, La resposta és incorrecta. És la B, el caça Tai. Ah, molt bé, els dolents. Sí. Correcte. Bé, és una nau relativament petita, és més lleugera. Si no recordo malament, hi havia hagut algun estudi científic que havia valorat quina era la possibilitat de que aquelles naus funcionessin i, curiosament, el TIE era com la més possible dins de les naus aquestes. Curiosament. La que més possible amb un 1%. Sí, clar, a veure, però que no era... A l'espai pot tindre qualsevol forma, això no és un problema, però no era impossible del tot. Algunes d'aquestes sí, però... Molt bé, doncs és interessant. Doncs... Que no sigui interessant, si ho estic explicant jo. És que... Ai! M'he passat? adonat Què ha que passat? no estic anotant i no sé quantes pots. Ah, molt bé, molt bé. Algú recorde per en quina ronda anem, si us plau? Aviam, en devem haver fet... 4 segur. Jo crec que unes 6 o així. No ho Algú sé. del xat ens ho pot... Algú del xat ho ha anat comptant? Quin Quin desastre. desastre. Bé, aviam, aproximadament quantes, diríeu? Jo sé que n'he fallat un parell de seguides. Sí, això segur. Sí. Sí. Bueno, clar, en portes 4, si no has fallat un parell seria la ronda 7. Que és possible. Per tant, posem 7. Vinga, va. Vinga. I si no, doncs és igual. Aquí no ha passat res. No he vist res. És la ronda 7. Estic fent el moviment aquell típic dels Jedi, sabeu? Allò, no ha passat res. Però bé. Doncs, 8ena! No, que aquesta era... Bueno, és igual. Aquesta és la 7. Aquesta és la 7. Aquesta és la 7, d'acord. Sí. Doncs, 7ena. Pel·luri. Has tirat la ruleta? Sí, sí. Planetes Ah. i galàxia. Doncs, molt bé. Planetes i galàxia... Ha contestat últim el Marcel, no? Si no recordo mal. Sí, que era la del caça. Doncs diu així. Quina és la capital d'Alderan? A. Aldera. B. Kazou. C. Ciutat capital. D. Wizu. Jo crec que Ciutat Capital. Em fa bastanta gràcia que la capital sigui aquesta. Doncs Per no confondre. Exacte, sí. la resposta és incorrecta. És la A. Aldera. Jo vull Alderan, saber si hi ha Aldera. una ciutat que es diu Oran. I existeix? Em sembla que no. No? Llàstima. Sí. Bé, doncs ara sí, 8ena. No coi la segona part de la 7ena. Sí, setena No. pel senyor Marcel Com que Segador.
Sí, Que la ronda comença amb l'Uri. Setena ronda de respostes. clar. Pregunta número Però llavors 14. Però llavors són 10 i 10. Sí. I quantes n'hi vols fer? 20 per cadascun? No, clar, per això jo comptava 20 en total. Bé, és igual, sí. Anem per la 14. 7 amunt, 6 a l'altre. D'acord. Espera, que el segador està Si voleu fer processant. 20. És que és un droide una mica antic i a vegades li costa una mica. Doncs, d'acord, doncs setena per tots dos. Ara la segona meitat. 14, si vols, pel... Sí, és que jo ho comptava de l'altra manera sempre. Pues 14. No ho comptaves, no mos enganyes. No ho en les comptaves altres aquí al partides... en les altres partides... 14ena, llavors. T'han parlat de Star Wars i mira, diuen, Fa tant de temps que no fèiem partides. Personatges. No crec que ho diguin per tu, eh? Jo crec que hem vingut aquí alguns amics trolls. Ah, no, sí. Personatges... Diu així. Quants anys té en Grogu a la primera temporada de The Mandalorian? A. 2 anys. B. 500 anys. C. 1 any. D. 50 anys. Vale. Una sèrie que sí que he vist i que sí que m'agrada i espero encertar-la. Diria que són, amb bastanta seguretat dic que és la D, 50 anys. Doncs la resposta és correcta. Molt bé. Bona. Uri, vaig a per tu. Espera, perquè s'ha marcat la A, però no. La resposta correcta és la D. Sí, no sé per què, està mal posat. Hòstia, n'estic segur que Ui, la A i ui, la Sí, B sí, no no. Són 50 anys, claríssimament. Error de la màquina. Sempre és culpa de la màquina. No t'hauràs equivocat tu, no. És culpa de la màquina. És que és increïble. Vinga, anem amb la ruleta, que no falli. Amb la 15ena. Prequales. No, seqüeles. Seqüeles. I diu així. Quin antic contrabandista i pirata regenta una taverna interestel·lar en un castell del planeta Takodana i té més de 1.000 anys? A. Jabba el Hutt. B. Mas Kanata. C. Rugor Nas. D. Emmeline Holdo. Crec recordar que la B, la Mas Kanata. La resposta és correcta. Aquesta facileta, Aquesta Que me no la sabia sabies jo. que tenia 1.000 anys. Doncs mira. Bueno, els personatges de Star Wars no se sap mai quants anys tenen. 1.000, 25, és igual. Doncs setzena. Serà el torn d'en Marcel. Pot seguir bufant, eh? M'ha fet gràcia. Ja està, que ja ha parat. Spin-offs i sèries. Ostres. Qui és l'aprenent del comte Dooku a The Clone Wars? A. Darth Maul. B. Asajj Ventress. C. Savage Opress. D. Ahsoka Tano. I compte està mal escrit, perquè va sense P. És com... També culpa de la màquina. Sí. A veure... Bueno, anem a deixar de sobrepensar i anem directes. La A, Darth Maul. Doncs la resposta és incorrecta. Ja. Era la B, Asajj Ventress. Heu de pensar que el Maul era... D'en Palpatine, no? Exacte. Exacte. Ja. Asajj Ventress era, si no recordo malament, bruixa de la nit, no? Sí, una germana de la nit, una bruixa de Dathomir, correcte. Ah, aquestes surten al joc del Jedi, aquest modern. No, és una No, altra. és una mica Vaja. seva. Sí, és de la... Però l'espècie és aquella, no? Són veïnes, sí. Exacte. Sí. Sí. Bé, doncs, 17ena
Ja s'està acabant la primera fase. Segonet. I serà sobre... Producció. producció i darrere les càmeres. Quina actriu interpreta el paper de la mare de Anakin, Shmi Skywalker? A. Kate Box. B. Pernilla August. C. Chrissy Teigen. D. Alia O'Brien. Jo crec que aniré per la A, d'aquella senyora fot cara de sa Kate. I que cara de capsa, també. Una deducció magnífica, Doncs la resposta és incorrecta. Era la B, Pernilla August. L'he estat a punt de dir perquè em feia més gràcia el nom. Perquè feia més cara de pernil·la, no? I d'agost. I d'agost. D'agost, també. En Jordi del xat ens diu que no sé per què no em pugen els cristalls. Hi ha inflació de cristalls i estan més cars. Potser està fallant. No, quan és un tema de Twitch. No hi podem fer res, em sembla. No podem fer res. Està tot a les vostres mans, concursants. No us poden ajudar els espectadors ara mateix. Doncs armes, naus i tecnologia. I diu així. Quantes càpsules repulsores hi ha a la cambra del Senat Galàctic? A. 1.024. B. 10.000. C. 8.102. D. 2.080. Cambres repulsores voldria dir, en cas de que algú ataqui allà, doncs per fugir. No, és a dir, el Senat Galàctic, te l'imagines? Que està ple de càpsules d'escons. Allò, vale. Doncs cada Sí, una doncs ja d'aquestes. sé. Quantes n'hi ha? Bueno, ja sé, com si sapigués. No. Vale. Palpatine ho sap. Tu també ho hauries de saber. Sí. Va, els 2080, la D. M'estic dient moltes Doncs la resposta és incorrecta. Era la A, 1024. Bueno, mira. T'hi has acostat. Sí, bueno. Sí. Ja és on surten l'easter egg que surten a extraterrestres de ET, no? Sí, exacte. Hòstia puta. Això no ho pregunto. És la 18a, pot ser? Crec que sí. Si el senyor que porta els comptes no s'ha despistat, sí. D'acord. Doncs planeta... Ah, no. Ah, sí, no? Planetes i galàxies. Sí, perdó. Sí. En quin planeta la Guàrdia de la Mort va salvar en Din Djarin de petit d'un atac de droides separatistes? A. Jakku. B. Akvetina. C. Trask. D. Hudala. Jo crec que la B. Akvetina. Doncs la resposta és correcta! Molt bé. Feia estona que no Molt havia de bé. canviar el marcador. Això està bé, donem poca feina. Sí, sí, sí. Cada dia concursants així, m'aniria molt bé. Doncs... Ah, no, però ara no pot ser la 19a perquè em faltaria una. Per tant, aquesta deu ser la 20a ja, no? No ho sé, Segador, no ho sé. Em sembla que sí. Els comptes els has de portar... El Segador té dos feines, preguntar i portar els Bé, comptes. a la segona ronda ho farem millor. I la LIE. Em sembla que sí, que és la darrera. Haurem de posar un marcador en pantalla, Sí, que actualitzaré jo, estaria bé. per poder saber en quina ronda som. Bé, darrere de la primera fase, per en Marcel. I si no esteu d'acord, és igual, és Es pot reclamar @
deixa guanyar el Wookiee reclamacions. .cat. Trilogia prequela. Prequeles, sí. Com va derrotar Obi-Wan al general Grievous? A. Amb el seu propi sabre làser. B. Amb un dels sabres d'en Grievous. C. Amb un blaster. D. Amb un detonador termal. Merda. Oh. Mira que és una escena ben coneguda. No recordo que fos amb una merda, també t'ho dic, però... Seria no gaire climàtic, A veure... Jo sé que a mesura que avança la lluita els hi va tallant els braços d'un en un, però... Doncs jo m'atreviria a dir la A, amb el seu propi sabre làser. Doncs la resposta és incorrecta. És la C, amb un blaster. El va disparant, fins que se li va incendiant, fins que rebenta i li exploten els ulls, li surt foc dels ulls. Molt bé, molt agradable tot. Sí, sí. Doncs bé, fins ací la ronda 1, la fase 1. I ara passarem a la segona, que és la més divertida. Sí, ja la que tenim més problemes, Recordeu... Sí. Recordeu que ara... A veure si se sap les normes, no? Deixeu-li explicar amb ell, a veure si se sap les normes. Sí. Ho he explicat al principi, Endavant, però torna-hi. a recordar. Ara ja no és un torn cadascú, sinó que quan jo hagi dit les 4 respostes, quan hagi acabat de dir la D, el primer que vulgui es pot llançar a respondre. Vale. Si l'encerta, sumarà 3 punts, però si la falla, en perdrà 1. Bueno. I si falla, hi ha rebot. I el rebot també. Si l'encerta guanya 3 punts, si en falla, en perd 1. I no hi ha més rebots. Rebot, Exacte, hi ha un sol rebot. Molt bé, Dit això... anem a la ruleta. Ruleta. Heu d'esperar a que acabi de llegir les 4 respostes. Al moment que ho sentiu, ja sabeu que pot haver-hi diferències, però... Videojocs. Videojocs, molt bé. Quin és el nom de la missió final de Star Wars Squadrons? A. Aliança fracturada, perdó. No sé llegir. B. A l'abisme. C. Caos a Mon Cala. D. La venjança de Terissa. Ja, si de cas ja torno demà, jo, Adéu. Uf. Bueno, mira, va, perquè tampoc tinc massa a perdre allà. Jo me la jugo. Molt bé, digues. Vale. La C, el caos a Montcala. La resposta és incorrecta. Bueno, Ai, perdó, he marcat la correcta i no havia de marcar-la. Jo crec que el correcte és la D. Perdó. He clicat sense voler que es veiés. Bé, no fem rebot en aquesta. Perdó. Avui està anant... Sí, no es nota ni res que feia un any i mig que no fèiem un curs. Està anant molt bé. Està anant perfectament. Bé, a la següent ja faré rebot. Sí, disculpeu, Uri, que... Perdó, Però bé, en Marcel que ha perdut un punt i... La meitat dels que tenia. Mira-ho pel costat positiu. Ara tens encara menys coses que perdre. Sí. Hi haurà un punt que podràs contestar a l'ample, perquè ja no tindràs. Oi, sí. Trilogia original. No hi ha punts negatius, O sigui, no patiu, que de 0 no baixareu. Exacte. Vale. A Una nova esperança, qui té la idea de fer servir una barra metàl·lica per provar d'aturar les parets del compactador de deixalles? A. Leia Organa. B. Han Solo. C. Chewbacca. D. Luke Skywalker. Hòstia.
Vale, jo. Digues. La A, la Leia. En plan, el sorprèn perquè és una dona i té recursos. Doncs la resposta és correcta! Sí! Molt bé. Sí, que em sona que estan ells dos molt estressats i tal, i aquesta diu, vinga, va, fotem les coses en ordre. Efectivament, és qui porta la iniciativa. Sí. Molt bé. Doncs 6-4, eh? 6-4, eh? La cosa ha Ja hi canviat soc, aquí. ja hi soc. la cosa s'equilibra una mica. Ara sí que tens coses a perdre. Ho farem. Hi haurà remuntada? Ara no dic res més. Per Clar. cert, podeu respondre directament, si voleu. És a dir, no fa falta dir jo. Exacte, dieu la resposta. Pots dieu... dir la resposta, si vols. Bé, resposta. Em sembla bé, que diguis jo, però... I Doncs perquè per si contesteu assegurar. alhora, si l'altre diu la B, doncs ho guanyarà. Esclar. Exacte. Doncs vegem de què serà la tercera. D'espin-offs i sèries. En quin episodi de The Mandalorian es troben per primera vegada el Mandalorià i en Grogu? A. Capítol 2. B. Capítol 5. C. Capítol 4. D. Capítol 1. El D, capítol 1. La resposta és correcta! Molt bé, molt Sí, bé. al final del primer. Si em podeu dir què he respost, està una mica a la parra. Uri Ah, ha perfecte. respost correctament. Perfecte. Doncs 9-4, la cosa 9 a ara 4. augmenta la distància, però no patiu. Ho podeu perdre tot encara. O sigui, com el segador no recorda per en quina ronda anem, podeu perdre infinits punts. Seqüeles. Seqüeles. A l'ascens de Skywalker, en Kanan Jarrus diu dues coses a Rey a través de la força. El seu nom i què més? A. En la foscor troba la llum. B. La força d'un Jedi rau en el seu cor. C. Deixa que la força flueixi a través teu. D. Tots els Jedi que han existit viuen amb tu. L'ascens... És l'última, oi? Vale. L'última pel·lícula. L'episodi 9. Doncs la D. La resposta és incorrecta. Rebot. Ara Ara sí, eh? Ara. No sabia ni que sortia Kanan Jarrus a l'ascens de Skywalker. És que tècnicament Jo no sé qui és. sortir... No ben bé. Se sent. Exacte. Mm. És aquella escena en què en Rey comença a sentir veus de Jedi. Mm. Una és d'en Kanan. L'alcohol del bar de la Mascanata és molt... Uf. Estic entre l'A o la C, però la C, va. Doncs la resposta és incorrecta també. Era la B. La força d'un Jedi rau en el seu cor. Hòstia puta. Fa molt per Canon, és molt... Sí. Les altres opcions haig de dir que són altres frases d'altres també veus que se senten en aquell moment. Pot ser que la D sigui d'en Qui-Gon? O no? Doncs no ho sé ara mateix. Bueno, pues, tampoc no siguis aquest canon. És un de Rebels. Sí, és el mestre Vale. de l'Ezra. Sí. Vale, per això no el conec. No. Molt bé, doncs, cinquena. I serà sobre... personatges. Bueno. De quin planeta prové el general imperial
Maximilian Beers. A. Corellia. B. Passana. C. Paqualis 3. D. Denon. La A, Corèlia. Cornèlia, anava a dir. De Cornellà. La resposta és incorrecta. Rebot. Un planeta que té un número. Paqualista. No, no és la resposta, eh? No és la resposta. Tercer, és el 3. Sí. Els altres dos... Vale. Jo pensava que era de Pasquali, segon. Paquali. Com que tampoc ho sé, doncs el Paqualis tercer, va. Doncs la resposta és incorrecta. La correcta era Denon. Home, Bé, sisena. Si serveix de consol, jo tampoc no tinc ni idea. Sabeu qui és per això? En Beers? És no. aquest que pilota un dels AT-ATs a la batalla de Hoth. Hòstia puta. Ai, sí. Uah. Trilogia preqüela. A l'atac dels clons, qui rep Obi-Wan i Anakin quan ixen de l'ascensor per anar a veure na Padme al principi del film? A. Jar Jar Binks. B. Bail Organa. C. Capità Typho. D. Capità Panaka. Ai. Aquesta és més fàcil del que us penseu. Heu de pensar en l'escena. Sí, sí. La A, Jar Jar Binks, perquè cabron està a tot arreu. A favor de dir-li Doncs- cabron. La resposta és correcta! És en Jar Jar Binks qui els rep. El Sith més poderós de la galàxia. Sí. Hòstia puta. Hauria sigut tan bo que haguessin fet això canon. Doncs sí. Jo hi estic molt a favor. Sí, jo també ho Jo puc. també. Qui sap. Conspiració que està ahir amb l'11S. Doncs la setena serà sobre videojocs. Quin és el primer personatge amb què jugues al Battlefront 2 de 2017? A. Boba Fett. B. Aiden Versio. C. Han Solo. D. Darth Maul. La B, Iden Verso. O Versio. Depèn de La la versió. resposta Uf. és correcta. Vale. Molt bé. Sabeu qui és? Sí, per casualitat. Sí, perquè l'he jugat. Amic. Igual. Molt bé. Molt bé. Doncs sí, és amb qui comences si fas el mode història, és el personatge. És que, de fet, és que el vaig jugar perquè estava gratuït a la Play Store. Ah, bé. Molt I, bé. bueno, no, em va agradar. Sí, està molt bé. Molt història. Doncs 10 a 5 al marcador. I som-hi amb la 8ena. Ei, atenció, perquè sembla que ja funcionen els punts, perquè en Jordi Nowen ha llançat un parla com en Jar Jar Binks a Uri. Per tant, Uri, durant un torn hauràs de parlar com en Jar Jar Binks. Fes el que puguis, eh? Fes el que puguis. Hòstia santa. No estem massa pendents del xat, no, jo. Ah, perdó. No. Però ho he vist, Potser fot Més una val. hora que va tirat, eh? Ja, pot ser. Quan érem a la pregunta 15 o 12 o 26. No passa res. Uri, tens alguna cosa a dir? Soc molt dolent imitant accents. Només cal que diguis missa tota l'estona i ja està. Missa dolent d'anuncis. Misa, entiendo. Molt bé. Ei, atenció perquè Racó d'en Cisco s'ha subscrit en Prime. Moltíssimes gràcies. 34 mesos ja, mare Déu. 34 mesos és molts mesos, eh? Sí, moltíssimes gràcies.
Racó d'en Cisco. Doncs bé, No ha hi ha tocat cap pregunta, anem a la ruleta. No sé si l'havia tirat, però la torno a tirar, ja està. No? No l'havies l'havia- tirat, perquè Pues, aquesta sí, no era, Trilogia original. no era la categoria, no era la darrera que havíem fet, per tant, sí. Mhm. Que em tornin els cristalls. Reclamen pel xat. Fixeu-vos que no diu res, perquè així passarà el torn i... Clar. Vols dir alguna última cosa? Missa, perdó. Molt bé. Doncs, trilogia original. Qui era l'artiller de cua d'en Wedge Antilles durant la batalla de Hoth? A. Jack Porkins. B. Doug Ralter. C. Barlon Hightower. D. Wes Johnson. Missa creu que la A de Jack Porkins. Doncs la resposta és incorrecta. Perds 3 punts i rebot. 3? Ai, perds 3 punts, perdó. No li feu cas, no li feu cas. Perds un punt i No, rebot. no se sap les normes del Ai, seu sí. concurs, no patiu. Perdó. Vale. Estic obligat a contestar? Sí. Vale. Doncs... En Doug Ralter, la B. La resposta és incorrecta. Era Wes Johnson. Hòstia, el Wes. En Doug em sembla que és l'artiller de cua d'en Luke. Però el d'en Wedge és en Wes Johnson. Molt bé. Doncs novena. 9-4 al marcador. Iau. Puntet pel segador per portar les preguntes a... Que tens Vaig tu. millorant. a millorar. Novel·les, còmics i col·leccionisme. Gomet vermell. No n'hem fet gaires avui, de novel·les, còmics i... No. És Gràcies a Déu. estrany, perquè... Quin personatge és una pirata membre dels Nile de l'espècie Miriana? A. Yit. B. Kara Shaw. C. Avon Starros. D. Clinith Da. Puta, Gràcies. l'altre dia em vaig veure Pel seguiment, Racarp. un vídeo de l'Ore. Crec que la A, Jo no. Yit, Doncs la resposta és correcta. Molt bé. Vale. No només va mirar el vídeo, sinó que estava el cas. O sigui que això és important, perquè jo de vídeos n'he vist moltíssims. Ara, recordar res del que hi diuen ja és més complicat. Oh, molt bé. em Perquè vaig fer amb els dos apunts. Sí, molt bé, molt bé. Doncs desena. Ja som a la meitat de la frase. 12-4, no està tot perdut, Cada hi ha No, possibilitat. tot no. Eren 4 punts per perdre. Armes, naus i tecnologia. Quin tipus de nau serveix com a fregata mèdica per a l'Aliança Rebel, a l'Imperi Contraataca i el Retorn del Jedi? A. Alanar N3. B. Nebulon B. C. V-35 Courier. D. H-98. La C, la B35 Courier. No és perquè Courier cura. Ja està. Aquest és el nivell. Doncs la resposta és incorrecta. Rebot. Hòstia puta. La B, Nebulon B. La resposta és correcta. Molt bé, molt bé. Per cert, no sé si és fregata. Estàs segur que és fregata? I no No, fregata. s'hauria d'escriure amb A, fregata. És una fregata, és un Ai, ocell. Impugno. Sí, així m'agrada, que vingueu a reclamar. M'ha destarotat completament. Exacte, ell ja ha vist uns ocells allà i ja no sabia on era. Normal. No. Bé,
onzena. 15-3, Una salutació als fills d'en Jordi Nowen, que estan seguint el concurs amb emoció, ens diuen. Producció i darrere les càmeres. Ha sortit bastant, aquesta. Quin actor de la sèrie original de Star Trek va posar veu al general neimoidià Lockdart, o Durt, a The Clone Wars? A. William Shatner. B. George Takei. C. Leonard Nimoy. D. DeForest Kelley. Bueno, l'únic que em conec és el Leonard Nimoy. Sí que diré la C. La resposta és incorrecta. Ha contestat el Marcel, no? Perdoneu. No. No? És que a vegades se me'n va i no sé qui contesta. A veure, tenia el mateix coneixement que l'Uri, en Leonardo aquest. Doncs, i ara, els altres no sé ni qui són. Doncs, en George Takei, en Jordi. La resposta és correcta. Oh! S'ha aparegut la verge aquí, S'ha aparegut la verge. Bueno, sí, aquí ho tenim. La verge... Molt bé. La verge negra. No sé, negra, Algú sap quin personatge... La moreneta. Quin personatge interpreta aquest senyor a Star Trek? Sí, Jo no. és el... És que no sé com es diu de nom. El Sun? Ah, no, el Sun. No, sí, és el metge, no? El Data o el robot? O... No, és la sèrie original de Star Trek. Ah. El que és el metge. Uh-huh. Em sembla que és aquest, el George Takei. Ni idea. Star Trek, ja No, sabeu sí. que aquí no mirem. Aquí Bé, estem per sobre d'això. Exacte. és la onzena o 12ena? A veure, Segador, no ho sabem. Però on tenim de contestar? No, 12ena, no? Em sembla. Jo veig que fa moltes marques, però deu estar dibuixant o no sé. Què fas? Bé, prequeles. La capital submarina dels Gungans, Otogunga, sota quin llac es trobava? A. Llac Marudi. B. Llac Lonisa. C. Llac Paonga. D. Llac Andraxa. Això són coses que jo he vist la pel·li ple de cops i m'agrada, però això ho diuen? No, segurament no. No us queixeu. Podria haver preguntat quants litres d'aigua conté aquell llac. Sí. Quants metres Aquests cúbics són hi ha? detalls que diuen a les guies, als diccionaris i aquestes coses. La B, el llac Lonisa. El Llonganissa. La resposta és incorrecta. Jo també he pensat en això. No és la llonganissa. Doncs la C, el llac Paonga. Ui, perdona. Doncs la resposta és correcta. Crec que li acabo de tocar Au. un punt al És Marcel. És que us confonc. No. L'Uri en tenia 15, no? O 14? No, m'han restat el... O sigui, en principi en tenia 14. Sí, però s'ha equivocat ara, no? Sí. Sí, Sí. I ara i estàs Marcel, al punt i és per tant tu encertada. estàs encertat i en tens 9, no? Estem fent bé. Sincerament, he dit Encara. Paonga perquè em sona com algú que diria als bitxos aquests, la seva espècie. Parlar així. Doncs molt bé. Atenció perquè encara hi ha... Possible possibilitats de- remuntada, Possible remuntada. Sí. No sé si el Marcel voldrà guanyar, perquè voldrà dir haver de respondre 40 preguntes més, Ja. Jo, per entretenir les masses, de lo que sigui, no? Doncs, 13ena.
Marcel en tenia 48. No pot ser. No sé, 48 de què? de punts. Ah, ja deia jo. Planetes i galàxia. De quin planeta va treure en Luke el cristall Kyber per al seu sabre làser verd? A. Jedha. B. Dagobah. C. Ilum. D. Cristopsis. Hòstia puta. La C, Ilum. La resposta és incorrecta. Dagobah no crec que tingui... O sigui, crec que els jaciments de cristalls Kyber només estaven a Jedha i Ilum, però crec que en cap moment va allà. A fer ruta turística, així que Dagobah. La resposta és incorrecta. És Cristopsis. Pensava que era inventat el nom. Home, és inventat. És inventat. Tots són inventats. Bueno, posats a fer-ho, totes les paraules existents, algú se les inventa. Sí, però en aquest cas a sobre és d'una obra de ficció, per tant... Sí. No, Cristopsis és un planeta que es veu a la sèrie de The Clone Wars. És així com de cristalls. I em sembla que aquesta resposta es va saber fa poc en algun còmic o alguna novel·la. Em sembla que algun còmic. Que en Darth Vader, en Luke, el va aconseguir d'allà. Sí. És molt de robar de llocs raros. He contestat Ilum perquè el Jedi, el joc aquest nou, el penúltim, és on, crec que és on vas a buscar-lo. Sí. És el planeta habitual pels Jedis quan... Clar, quan existia l'Horda Jedi i tot, és on anaven. Surt amb alguna sèrie que hi van de petits a buscar... a The Clone Wars. Sí. Vale. Jo això ho sé pel videojoc. Clar. I el planeta Ilum, per si no sabeu, acaba convertint-se en la base Starkiller del primer ordre. Hòstia puta. No ho sabia. Sí. Utilitzen... Se suposa que hi ha tants cristalls que els hi va molt bé per... Magnífic. Va bé saber-ho. Un drama planetari. Molt bé, doncs 14ena. Personatges. En quina sèrie apareix el personatge d'en Luthen Rael? A. El llibre d'en Boba Fett. B. The Mandalorian. C. Andor. D. Obi-Wan Kenobi. Uf. Sí. Hi ha preguntes de la CL més fàcils, És que no he vist cap dels 4 sèries encara. Uf. Jo és que no sé qui és. Ningú se la vol jugar? Si no heu vist Andor, us ho recomano molt fortament. I totes les altres també, però... Ja. Sí, el Mandalorià i Obi-Wan sí que les he vistes. I em queden les altres dues. Totes són recomanables. Sí. Andor és molt bon en tot el contingut, diguem. El llibre de Boba Fett és una mica més desordenada, però té algun capítol que és espectacular. Doncs va, com que en parleu també, Andor, la C. Doncs la resposta és correcta! En Luthen Rael és un personatge d'Andor interpretat per Stellan Skarsgård. Bon actor. Hòstia, hi ha nivell aquí, Hi ha nivell aquí. És el que fa de Pennywise, no? O és un altre No, Skarsgård? és el germà gran. És tots iguals. O el pare, ara no recordo si és el germà o el pare, perquè són pare i 3 germans, tots 3 molt famosos. tota la puta família. Sí, no sé si heu vist True Blood, el Ross és el germà petit, crec. No l'he vist. El Floki de Vikings també és germà d'aquesta família. Ostres. El Pallasso també, de It. I aquest deu ser el pare,
El pare, el que surt a Mamma Mia. Sí, Sí? és el Mamma que Mia surt a Mamma i Mia. els Vengadores, esclar. Ah, exacte, sí. Sí, sí. És aquest. Aquest. Molt bé. Família de Doncs, escolta, 12 a 11, i 15ena. No recomanar res més perquè veig que ja s'hauria encertat la resposta. Una mica... Però més gent, a la recomanada. Sí, no, com a sèrie és molt bona. Sí. Novel·les, còmics i col·leccionisme. Vegem si podem recomanar també alguna novel·la o algun còmic. Si és que la pregunta va per aquí, que probablement no. Quantes grapes tenia? Segons el llibre oficial de Star Wars a la carta, de quina fruita es fa el pastís? És que... El pastís preferit d'Anna Padme Amidala. A. Meiluron. B. Peres. C. Figues. D. Jogan. Uri, no t'hem sentit. Em sembla que has parlat i no t'hem sentit. No sabia ni que existissin les peres ni les figues dintre del món de Star Wars. Les peres sí que Pensaven haver existeixen. dit, home, les peres No, i mira, les figues les peres no. sí, perquè recordeu aquella escena que Obi-Wan fa servir la força per acostar-li Sí, un tall sí. de pera? Les peres són canon. Això, fora de context, segador, no queda bé. Les peres són... Espera que l'Uri ara hi ha arribat. M'ha costat. Deixem-ho aquí. Bé. Bueno, Mare de Déu. Ai. Tot això, anem 12 a 11. No sé si ho heu vist. Sí. No sé si ara... Hi ha pressió aquí, Hi ha pressió. Està Fixa't que emocionant, no volen respondre. Clar. Aquí s'hi juguen molta cosa. Per sucar les tasses de la Batgola. doncs jo crec que l'A. Perquè és el nom més llarg. Meiluron. És com a l'autoescola, molt bé. Aplicant... Espera, que estava... Ai, que s'ofega. Doncs la resposta és incorrecta. Però és una fruita de Star Wars. És una fruita de Star Wars, sí. Fruita de Que Star Wars. ara l'hem vist a molts continguts. Sí, Va començar a Rebels. Hi ha un capítol que la trama és anar a cercar un Meiluron. És una espècie de melons amb punxes. Sí. Deuen estar bons. Doncs, bueno, va, doncs... La C, les figues. Una bona figa de moro. Doncs la resposta és correcta. No. Hi ha hagut remuntada. Són figues. Atenció, perquè Hòstia puta. sorpasso. Ànims, Uri, no està tot perdut. Endavant, Mira on Marcel. estava jo. Mira on estava jo. Exacte. De 3 en 3 se n'avança molt. Sí. Tot és Doncs- possible encara. Quantes preguntes queden, Segador? Si ho Ara- saps, si ho saps. Ara tocarà la 16ena. 16, Molt bé. Un segonet. Atenció. Videojocs. Videojocs. En quin videojoc shooter en primera persona jugaves amb el mercenari Kyle Katarn mentre prenia el camí dels Jedi? A. Jedi Starfighter, 2002. The Force Unleashed 2, 2010. Jedi Knight Dark Forces 2, 1997. Rock Squadron 2, Rock Leader, 2001. Jo crec que la C, Jedi Knight. La resposta és correcta! Molt bé. Remuntant. Bé. Es torna Tenim un empat al marcador. a igualar Uf, el marcador. Tenim un empat. d'aquí no se'n va ningú fins que no es desempati. Correcte. 17ena. Quina emoció, Bueno, a veure, hi ha coses en joc. Sí. Les tasses. Trilogia original.
on tot va començar. A la Tantive 4, al començament d'una nova esperança, quin imperial suggereix a en Darth Vader que retenir la princesa Leia és perillós perquè pot generar simpatia cap a la rebel·lió? Vosaltres veieu el que fa amb les preguntes. O sigui, com és possible encabir això amb una pregunta? A. Paul Treidum. En Pol? B. Wolf Yularen. C. Sin Dralik. D. Domaric Quinn. Veus a la ruleta trilogia original, t'il·lusiones i ve això. Hòstia puta. És que tots els putos noms em sonen. Ah, no, a mi cap. I és molt, a mi no me'n sona cap. Well, Pol, jo tinc un company de classe que es diu Pol. Jo igual. Vinga, la C, Sindralic. La resposta és incorrecta. La cago en... Doncs, bueno, va. En Pol, va. Salutacions. La resposta és correcta. No sé això. Doncs sí, en Pol és Ja qui li li, diré demà. qui li diu. Si digue-li que potser no ho sap, que surt a la pel·lícula, no ho sap. És el que és ofegat per la força al principi de tot? Per No. en Darth Vader? No, aquell és un altre. Aquell és en Raimus Antides. Ah, ai, no. Doncs trilogia seqüela a la 18a. Quin pilot va volar com a Blau 3 durant la batalla de la base Starkiller? A. Elo Asti. B. Temin Wexley. C. Poe Dameron. D. Jessica Pava. Dur. Tita, no estem tenint gaire feina a mirar qui ha respost abans. Jo ara mateix estic xatejant, Tranquil, aneu fent. La B, Temin Wexley. La resposta és incorrecta. He perdut la meva bona ratxa, ja ho veig. A veure... Bueno, mira, perquè em sona més Star Wars Elo Asti. El per què? No ho sé. La resposta és incorrecta. Era la D, Jessica Pava. La pava aquesta. La pava aquesta. Bé, doncs 12-16 al marcador. I 19a. 19a, encara és possible la remuntada. Tot depèn d'aquesta pregunta. Depèn... Sí. Aquí tenim la clau per saber qui guanyarà. Serà de planetes i galàxia. No sé si ho feu estar de part, Vull dir, és una mica... A quin planeta comença el film Solo, una història de Star Wars? A. Mimban. B. Coruscant. C. Corellia. D. Tatooine. La C, Corellia. La resposta és correcta. Tenim emoció. Emoció fins al darrer Sabeu la moment. confiança aquí. Jo no l'he vista. No l'has vista? Està malament, Prou bé. Sí. No és la que És més fama té, però... Doncs, darrera qüestió i 15-16 al marcador. I atenció perquè en Molotov i Nox
ha dit parla com en Jar Jar Binks antitafreda, o en Jar Jar Freda, com ha dit ell. T'ha tocat. Allà. Allà. Sí, ara se li talla. Sí. No cola, no. No colat, no? Missa. Quina categoria ha tocat, Tita Fres? Que no ho llegeixo bé. Producció. Missa producció. Gongan producció. Producció i darrere les càmeres. Molt bé. Quina edat té actualment l'actor original d'en Lando Calrissian, Billy D. Williams? Hola. A. 84. B. 86. C. 83. D. 85. Potser ara en té un mes, perquè no sé quan vaig fer aquesta. No fotem, eh? Com a ajuda us puc dir que està entre 80 i 90. Gràcies. Entre 82 i 87, no? Correcte. O no ho sabem. No ho sabem. Era l'última pregunta. És l'última, sí. És l'última pregunta. Si cap espectador tira alguna cosa rara. No hi ha possibilitat d'empat, o sigui, si falleu els dos guanya el Marcel, si encerta l'Uri guanya ell. Exacte. És l'única possibilitat que hi ha. Ara es decidirà qui passa. I si fa anys avui? Podria ser. No, eh? No. Entre que se va néixer en aquesta hora, o sigui, afanyeu-vos perquè la resposta Bueno, mira, canviarà. del minut. va, perquè s'acabi el patiment ja. La B, 86. La resposta és incorrecta. Anava a dir aquesta jo també, tu. Ara mateix hi ha un empat. Però ha de respondre a la pregunta. Quina pressió, eh? Sense pressió. Hauria de posar musiqueta d'ambient. Jo fins a les 10 Jo la caigo. puc allargar, eh? Vinga, doncs, si no és... Digues. Si no és... Ei, Segador, Mr. Segador. Què? Tinc una impugnació a fer. Abans, Ala. sí. Per què? Ara, o sigui, al ser l'última pregunta, Sí. he buscat la resposta al mòbil Sí. i aquí tinc la pantalla aquí davant. 86 anys té. 6 d'abril del 37. Busca-ho a Google. O qui ho hagi de buscar. D'acord. Doncs jo crec que la resposta és la B. Perquè el seu aniversari va ser el 6 d'abril. És que la pregunta probablement la va posar l'any Clar, fa molt temps. D'acord, Jo, no puc sí. posar coses que caduquin. Una de dos, o sent justos i fem una altra pregunta, Sí, jo faria això, perquè efectivament la resposta que tenia marcada com a correcta era 85, però, com bé dius, ara ja té 86 anys. Per tant, jo sí que faria això, faria una altra. jo faria una I altra aquesta- pregunta com a solució salomònica al programa Sí, de... sí. I estic d'acord. Va, pels salmons. Vinga. Quina edat té... No, anem a mirar a veure què són. Déu-n'hi-do, té una edat ja, eh? Sí. Però és que les pel·lis tenen... Són dels 75, crec, no? Clar, Sí. és del 77, i ell era més gran, potser, que els Sí, altres. esclar. 40 anys tenia. A la primera. A la segona, 43. Bé, a la primera no apareix, però apareix a l'Imperi Contraataca. No, bueno, Que és però del els 80. tenia igualment. No apareix, però els tenia. Bé, doncs aquesta serà la que ho decidirà tot. Armes, naus i tecnologia. A priori. A priori, sí. Ah, clar, perquè ara Un moment, perquè he de sumar el punt que tenia Oi, Ah, és anteriorment. veritat. Clar. Recordem que aquí va d'un punt, això. Exacte. No hi ha possibilitat d'empat. al bar. Armes, naus i tecnologia. I diu així. Al despertar de la força, com es diu la pistola blàster que en Han dona a Narrey
Atakodana. A. Pistola Blaster NN13, B. Pistola Blaster NN15, C. Pistola Blaster NN14, D. Pistola Blaster NN16. Duríssim. No és l'edat, però com si ho fos. Us diré una pista. És una pistola Blaster NN. Vale. Gràcies. Què t'ha acudit? Dispara també, em sembla. L'he fet jo abans. No sé, lleig. La D. Pistola Blaster NN16. La resposta és incorrecta. Sí, ja estaria, eh? Ah, Ja estaria. Pues És veritat, és veritat. No, respon, endavant. Respon, però no hi tens Sí. res a perdre. Respondré, però que no vull dir la mateixa. Ell ha dit la D, la 16. La 16 Doncs no és. la 13. Doncs tampoc és. És la 14. Mira, Que són els punts que té l'Uri. Per tant, 14 a 15. Sí. 14 Resultat a final. 15, ajustadíssim, partida igualadíssima, però finalment en Marcel s'endú la victòria i passa a la següent ronda. Són les partides que ens agraden, les que... Sí, ostres. N'hi ha hagut alguna altra d'Igualada, però ostres, aquesta ha estat molt, molt... jo he vist al quadre gent amb quasi 50 punts, mare de Déu. Sí. Sí, però això va com va. I gent amb dos. No em feu cas. Sí, perquè poden passar moltes coses. Avui no hem tingut ningú que hagi posat punts de canals, només han fet parlar, com en Jar Jar Binks. I no li han fet massa cas. A mi em sap greu, però... Doncs bé, Ostres, el més important per això és si us ho heu passat bé. Molt. sí, la veritat Molt és que sí. És més divertit. Bueno, no és que no ho esperés, però ho he passat bé, sí. Molt bé, molt bé. No, acaba la frase. Més divertit del que t'esperaves. És el que anaves a dir. Sí, bueno, sí, va, més del que m'esperava i ja m'esperava passar-ho bé. Ah, com ho ha arreglat aquí, molt bé. Puny extra. Ara et podem regalar punts, que no hi ha cap problema. Això, a la següent. Molt bé, Oi. doncs... Ja tenim Uri, rival, moltíssimes gràcies per per participar i... Un moment, què heu dit? Ah, perdó. Dic que ja tenim rival del Marcel. Sí? S'enfrontarà a ja l'Albert van fer Borràs, que va guanyar precisament la seva... Sí, va guanyar la seva partida 49 a 11 contra l'Helena, servidor. O sigui que, Marcel, Rival difícil, eh? Ja ho tenim al sac. ja pots anar mirant sèries i tal, que tampoc te servirà de res, però com a mínim Clar, portaràs... que a mesura que vas passant fases, això, el nivell augmenta. És com el meme d'un cavall al mig d'una brana que dius, com ha arribat això aquí? Igual. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tots dos, moltíssimes gràcies Tita Freda també, i moltíssimes gràcies a tots els espectadors que ens heu estat veient, tant els que ho heu fet en directe per Twitch com els que ho heu fet en diferit per YouTube. Els que ho heu fet per YouTube, ja sabeu, deixeu un m'agrada i subscriviu-vos al canal si no ho esteu, i els de Twitch, doncs també, seguiu-me al canal, subscriviu-vos si teniu Prime, etc. Així que res, ens veurem en una altra partida, no sé quan serà, però bé, esperem que no sigui que no passi tant de temps com de l'anterior a aquesta. Esperem-ho. Ara no tenim cap nova sèrie de Star Wars, així que a priori tenim més temps. Que Déu no ho vulgui, però que l'actor d'en Lando segueixi viu, eh? Sí. Per continuar fent la pregunta. Sí. S'ha d'actualitzar. Doncs clar. Molt bé. Doncs, pels de YouTube, que la força us acompanyi sempre i arreu!